jo hem anat comentant al llarg d'un temps, pel qui no ens coneixem, aquest projecte de Slow Action és un projecte, és una branca més de Slow Food. Suposo que la majoria sabeu el que és Slow Food, no? Avui aquí esteu contemplant aquesta fira. Però una mica, perquè ens fem una idea, jo me toca explicar com a president de Slow Food, que sempre me diuen que és el president, però no sóc ningú més que un company més. Nosaltres el funcionament és molt totalment assembleari, o sigui, jo sóc un company més del Dembele, com del Santi, com tota la gent que ja des d'aquí us dic que us aposteu per un projecte social com aquest, que en definitiva els governants que estem tenint, doncs no, com que no parlen la gent, no entenen totes aquestes coses. No? I una mostra és l'èxit que està tenint aquesta fira o totes aquestes conferències arrel de l'alimentació i la salut. No? Bé, com a Slow Food, nosaltres i com a Lleida, que també en aquest moment, encara que no ho sembli a molta gent, estem molt, molt primmirats amb el tema de Slow Food a nivell internacional, perquè aquests de Lleida resulta que, jo no sé si ho fa la boira o no sé què, hem sigut capaços de trencar amb els esquemes del que és el moviment Slow Food. No? Trencar vol dir que nosaltres hem fet les coses des de baix, des de dins en fora, i perquè hi havia un concepte de Slow Food d'un moviment molt elitista i nosaltres això doncs, vam pensar que no anava per aquí. Per tant, nosaltres vam pensar que les coses s'havien de fer d'una altra forma. No? Llavors hem sigut capaços d'unir en poc temps doncs, la gent del món de una agricultura ecològica, un artesà que aposta per aquest tipus de productes, no? El consumidor crític, que també cada cop n'hi ha més, gent del món acadèmic, no? Jo sempre comento que, home, quan algú se posa així, nosaltres també ens fem amb gent cultivada, per dir alguna cosa, no? I també el món de la restauració, de la gastronomia, o sigui, hem sigut capaços de reunir aquesta gent. I bé, jo em toca dir-ho. Nosaltres tenim un projecte, dintre dels projectes, que es diu Cultures Trobades. És un projecte que tothom se n'enreia una mica, no? Des de, sobretot, les grans jerarquies universitàries, aquests gurús que no parla ningú, que són pitjors inclús que els polítics. Però bé, gràcies als padrins i padrines, aquest projecte Cultures Trobades, que és un projecte que nosaltres pensàvem que era interessant per recuperar espècies vegetals i animals en perill d'extinció, perquè nosaltres vam pensar que Catalunya, en concret, el seu patrimoni genètic natural està en perill. Doncs bé, perquè us feu una idea, nosaltres, amb 4 anys que porta aquest projecte, hem sigut capaços de recuperar, solament perquè tampoc tenim massa mitjans, entre la comarca de la Noguera, Urgell, Pla d'Urgell, Pallars, més o menys aquestes comarques, unes 70 varietats de vinyes, més de 50 varietats de cereals, entre uns 40-50 varietats de fruiters i també la cabra catalana, que la gran administració l'havia donat per extingida. Quan parlem de l'administració estic parlant d'aquests convenis que tenen universitats amb aquests grans catedràtics, que com que no es mouen de la cadira, encara que diuen que tenen GPS, nosaltres també en tenim de GPS, però per arribar allà on vam arribar, per aconseguir aquest ramat, ha vist d'anar a veure aquell senyor pastor, que per nosaltres sí que és un catedràtic, aquell sí que era un catedràtic de la natura, que nosaltres el vam anomenar així, com d'altres padrins i padrines. Doncs bé, aquesta espècie no està, jo em toqui dir-ho, perquè això, avui aquí n'hi ha una petita mostreta, no?, de 3 cabretes, però no està extingida, hi havia un petit ramat, un nucli de 26 cabres que de raça pura i aquest senyor pues, gràcies als nostres, a la nostra gent jove, que també en tenim gent jove que s'ho creu, a part de ser tècnics, pues ell, aquest home que estava per anar a l'escorxador, perquè us feu una idea, al parlar al Gerard, que és la persona, i l'Artur, són els dos nois que ho estan portant aquest projecte, pues, ell va veure de dir, home, vosaltres, de la manera que m'expliqueu, ne fareu un bon ús d'això, no? I bé, nosaltres amb 2 anys ja portem, o sigui, la idea d'aquest projecte és que es multipliqui l'espècie. Vam començar amb 26, aquest any en tenim 58, esperem si hi ha una multiplicació. Llavors, com que hi ha el compromís de restauració, estem conservant les mares i els cabrits, doncs van aprovar una carn excel·lent als restaurants de quilòmetre zero de Slow Food. No? També és tot un conjunt de coses, bueno, també s'han de sacrificar, pobrets, però bueno, però bé, que l'espècie no està extingida, hem tingut enfrontaments a la universitat i a la Generalitat perquè ells això el sap molt greu, sembla que el sap molt greu, a nosaltres no ens en sap, perquè a més demostrarem
que aquesta espècie és una gran regeneradora de bosc, i així com els boscos estan pràcticament abandonats, ja veiem els incendis que hi ha, és una cabra robusta, és una cabra potent, i és una cabra, com us dic, que menja el sotabosc extraordinàriament. Per tant, aquí podríem crear llocs de treball, tornar a recuperar aquesta natura, no? Bé, jo m'enrotllo una mica amb això, però perquè després ja ens anirem a Slow Action. I bé, com sabeu, Slow Food, a part d'aquest projecte de cultures trobades, que ara sí que estem recollint fruits, estem recollint molts fruits, eh? Ahir mateix hi havia una conferència inaugural de les vinyes, que un altre petit enfrontament a la Generalitat. Nosaltres som gent molt educada, no? Nosaltres no ens agrada enfrontar-nos, però són ells que sembla que els sap greu de reconèixer que la gent que som nosaltres, però som capaços de fer això, no? Us dic això de la cabra, també, perquè val a dir, ja es toca dir-ho. Nosaltres hem recuperat la cabra amb 0 euros de la Generalitat de Catalunya. En aquest moment aquest projecte et subvenciona, perquè nosaltres el projecte el volem no volem subvencions de per vida, no. Nosaltres diem que en 4 anys això tindrà vida pròpia, però necessitem 2 o 3 anys d'això. En aquest moment el 50% d'aquest projecte, perquè us feu una idea, està subvencionat per Madrid. O sigui, la cabra catalana en aquest moment està subvencionada per la Fundació Biodiversitat de Madrid. La Generalitat de Catalunya, 0 euros. Llavors, com que només tenim la meitat, necessitàvem l'altra meitat, no? Com ho vam fer? Pues, com que el Gerard i l'Artur són gent que pensa, van dir, home, pues fem apadrinaments. Sorpresa. Ara resulta que tenim més padrins que cabres. Perquè la gent també, quan expliquem això, també diuen, però què s'han cregut aquesta gent? Què s'han cregut aquesta gent? Perquè encara que no hi ha diners, estan malversant diners en coses innecessàries. En cotxes oficials i etcètera, etcètera, coses que són no necessàries. I llavors nosaltres diem, i ho dic aquí, i ahir jo era molt catalanista, vam fer un... també recuperant cançons, no? Perquè vam pensar que la cultura i la natura sempre han d'anar de la mà, i va ser un... penso que... bueno, a mi també em va sorprendre el bé que va sortir aquell concert, no? De gent d'aquí, de la comarca, i algun de no tant, perquè nosaltres pensem que la llengua és un potencial que tal com van les coses ja veiem que aquí hi ha una manipulació per destruir-nos també hasta la llengua, és que al final ens prendran hasta l'amor propi. Però bé, penso que la gent, quan veuen el mateix que aquest pastor, que és el Ton, que nosaltres, pues, lo vam, ja et dic, dir, vostè és el catedràtic de la natura, com jo me vaig haver d'enfrontar una mica amb el catedràtic de la Universitat Autònoma, que aquest havia donat per extingir de l'espècie, i vaig dir, escolta, noi, primer, ets un maleducat, perquè jo segurament que tinc més edat, i tu, per molt catedràtic que sigui, tu ja no m'has de dirigir. Vull dir, ja em va entrar així, no? A mi jo antes de fraile he sido monje, ahir ho deia, no? Algun me diu, aquí hi ha l'Àngel Pujol, que em coneix de fa molts anys. Perquè ell també m'ha sorprès de la teva actuació a nivell del que estem fent, no? Ja em conec el món de la gran empresa, ja me la conec, però hi ha una cosa que ahir ho deia i ho torno a repetir. Slow Food, davant de la... i ho repeteixo i ho repetirem molt, i això penso que val la pena que ho anem traslladant, de que davant de la globalització, que encara avui estan dient de que hi ha un senyor que es diu Mercat, que no en coneix ningú, però es veu que és això, que hem de ser molt competitius, que hem de ser molt productius, que hem de ser agressius, encara van llançant aquest missatge aquests, vull dir, que no sé de què van, no? Aquesta gent de Sade i Eses, que sabeu que hi ha unes escoles de negoci que no han encertat ni una, jo em formo part d'una d'aquestes escoles, per tant, com que els sap greu que ho digui, doncs mira, que se l'enxufin. No n'hem encertat ni una. Ni una. No n'hem encertat ni una. Els d'IES, per almenys, no n'hem encertat ni una. I els d'IES, tampoc. Per tant, nosaltres diem, davant de la globalització, localització. I per què no hem de començar a parlar de generositat, solidaritat, de tendresa, de comunicació? Carai, què passa aquí? És que de persones, d'humanisme. Nosaltres creiem en les persones. Aquest és el nostre lema. Per tant, si avui aquí hi ha un company negre, és el negre blanc que diu ell, perquè ell ja porta molts anys i ell ho sap explicar millor que jo. Jo sempre dic que el Dembélé és un exemple d'integració al nostre país. Ell ha sortit en molts reportatges, diu, ja és molt mediàtic, Dembélé. Però jo també ho dic amb orgull, perquè a més viu al meu poble,
i una persona que és capaç de que les seves filles vagin a la universitat i que, bé, aquest fos l'exemple que nosaltres a seguir com a una persona així que ha vingut de fora, no? I com ell explica, és veritat, no? Ell m'explica allò del seu padrí, no? El seu padrí diu que el món és redó i si no pots viure aquí, no? Dembele, tu has de buscar la vida allà on sigui. Però mai hem d'oblidar els nostres orígens, no? Això també ho diu el Martí Pol. Tant diu el meu padrí i el Martí Pol resulta que encara és igual, no? Em fa gràcia que no ho diu perquè ho diu més bé que jo. Però vull dir que arrel de la inquietud que tenim dins del moviment Slow Food, com us dic, neix el projecte Cultures Trobades, neix el projecte Tallers del Gust a les Escoles, perquè amb el tema alimentació aquí, perquè veig gent jove, nosaltres creiem que s'està alimentant molt malament els nens i nenes, i per tant aquí s'està produint, l'alimentació i la salut van, aquestes també van de la mà, però no penseu, això està tot molt estudiat i molt provocat. Jo penso que aquí nosaltres estem intentant que les AMPES s'impliquin molt, els pares i mares també, amb les direccions d'escoles, per canviar aquests hàbits alimentaris. Almenys aquí a la província de Lleida funcionem a base d'un càtering que realment està aplicant dins del seu menú per conservació el glutamat monosòdic. Si algú baixa per internet veureu el que és glutamat monosòdic. És la sal aquesta... És que és cancerígena, senyors. Sabeu com ens ha dit això? Per conservar, o sigui, cunyen un cop a la setmana per tota la setmana, amb greixos saturats en setmana, en fi, igual. Però nosaltres hem de començar a dir-ho. Nosaltres vam fer una proposta, i aquí, perquè veig gent, repeteixo, jove, nosaltres vam fer, quan el nou govern de la Generalitat es va incorporar, va parlar amb nosaltres, perquè nosaltres teníem idees, i aquestes teves veu que teníem, volíem fer coses, no ens han fet ni cas, no ens han fet ni cas. Nosaltres no solament amb agricultura ja saben el que pensem, però nosaltres vam fer propostes d'educació, vam fer propostes de salut, vam fer propostes...